Primer caldria dir que normalment no sóc partidari de la independència i això ho vaig escriure diverses vegades, doncs que consti, no?, com a primera cosa, i que entenc ben bé com ara mateix al sud s'ha arribat a la conclusió que no hi havia sortida, no hi havia més sortida que no fos la independència. Perquè primer de tot va haver-hi tot el rotllo de l'Estatut, de la manipulació del segon Estatut de Catalunya, del 2005 i 2006. Amb aquest procés es va, el poder central de Madrid va cloure una mica totes les esperances que hi havia al sud i ara per ara crec que amb un poder del Partit Popular que per primera vegada no té incidències regionals, entre cometes, a Catalunya, és a dir, que Catalunya no pot influir la política estatal. Crec que les coses ara s'aclaren, no? S'aclareixen. Doncs això ho volia dir primer i ara respondré. Abans de respondre, és que podeu explicar l'argument principal per no ser favorable a la independència? Trobo personalment que la independència, les independències i totes les decisions són conclusions negatives d'un procés de diàleg intern. Soc més aviat federalista i partidari de conviure, no? I el que passa, i el que ha passat ja a la història de Catalunya i d'Espanya, és que la convivència a vegades ha sigut possible i a vegades no. I sembla que ara per ara no. El cas és que no hi ha sortida cap a una convivència on l'estat espanyol faci el seu lloc normal a Catalunya i a les comunitats autònomes com s'havia previst, no? Es podria conviure des de la independència també, no? Sí, no, és que la independència em sembla a mi un recurs negatiu perquè no s'assoleix, no s'aconsegueix una convivència al si d'un mateix ens estatal, no? D'acord. Dit això, doncs, anem ja a la qüestió, repetiré, amb la independència a Catalunya Sud, com creieu que pot influir tot això, afectar la realitat nord-catalana, senyor Cristian Lagarde? Bé, hi ha dues coses. Crec que la podrà afectar i que no. És a dir, que sí, que tindrà incidència sobre la visió que puguin tenir els catalans del nord de l'Estat, de la relació d'un funcionament autònom, però crec que també la relació que tenen els nord-catalans amb l'estat francès és una relació molt forta i que no hi haurà un efecte d'entrenament, no?, del que passa al sud al nord, no? Però em sembla que es valorarà de manera positiva des de Perpinyà, des de Catalunya Nord, encara que no tingui incidències pròpies, crec, almenys moltes incidències a nivell local, no? Però, per exemple, la independència al sud podria animar la reivindicació catalana aquí al nord? No dic pas que vagi fins a la independència, però que la reivindicació tingui més perspectives. Sí, és clar que sí. És clar que hi haurà una onada de xoc, no?, que vindrà des del sud. Però no sé, francament,
fins a quin nivell podrà moure les coses, no? A nivell polític, a nivell de partits polítics, de militància política, què pot canviar amb una independència al sud? És a dir, que al sud hi ha tota una història de política, de partits, d'associacions, de plegaments independents i també interdependents amb els partits polítics i l'àmbit estatal espanyol. I això és una diferència molt gran amb el que passa aquí, on hi ha tan sols uns embrions, no?, de partits, de moviments polítics alternatius al funcionament republicà de l'estat francès, no? Penseu que bé, hi ha partits catalanistes aquí al nord, però ara per ara són minoritaris. Penseu que tindran més militants i, per altra banda, penseu que els altres partits, els partits d'obediència francesa, s'haurien de catalanitzar quan amb la independència al sud? Sí, és clar que sí, que tindrà una repercussió, però no sé fins a quin punt. Francament, sí. Això hi ha un arrelament molt fort aquí de la tradició republicana, del marc polític, dels partits, etc. I és clar que hi haurà més sensibilitat, però no sé que s'aconseguirà. De totes maneres, hi haurà un moviment. No crec que el que passi al sud no tingui cap repercussió. Però és una qüestió d'amplada, no?, de la repercussió aquesta.